I a la Le Plata, l'Estia Menorca va patir en terres andaluses una derrota que virtualment el descarta per classificar-se entre els sis primers. L'equip d'Oriol Pagès va pagar un mal tercer quart en què va arribar a perdre de 13 punts. El base Pitu Jiménez, autor de 17 punts, va liderar una reacció insuficient. El nord-americà, Dubio Queque, va debutar amb 8 punts, 9 rebots i 2 esmaixades.